El torrent de Gotelles acaba amb una presa artificial, l'anomenat Pantà de Ribatallada, que conserva la placa de la construcció de l'any 1895 i de cabuda de 10.000 metres cúbics d'aigua. D'ençà dels aiguats de 1962, és buit i la vegetació se n'ha apoderat completament. Al fons hi ha crescut una bona quantitat d'arbres. La finca de Ribatallada, que abasta també el torrent de Gotelles, és de la Companyia d'Aigües de Sabadell, que la va comprar per extreure'n les seves aigües per la ciutat. En tenim alguna fotografia de Joan Canudes per poder-nos en fer el càrrec de com era. Som al lloc on el camí es divideix. A la dreta tenim el torrent Guinart o torrent Gran de Can Font, i a l'esquerra, el de Gotelles. Entremig, queden vestigis de la xarxa de mines que conduïen l'aigua cap a Sabadell. Com que actualment aquestes aigües no s'aprofiten, les mines s'han obturat per la tosca que s'hi ha fet a dins i l'aigua es filtra, s'embassa i brolla per allà on pot. El torrent de Gotelles és ple de vegetació i un xic feréstec. Aigua i camí van serpentejant en direcció a Can Sales i a Mata de Pere. En aquesta raconada tenim dues fites de terme. Una ens marca la propietat de Ribatallada. L'altra és força més singular. És triangular i ens indica els tres termes municipals que es troben aquí. El de Terrassa, el de Castellar del Vallès i el de Sabadell amb la ceba de l'escut que algun beneit ignorant es va inventar. Hem sentit dir i hem vist escrit en alguns llocs torrent de Botelles, amb B. Creiem que és força evident que es tracta d'una deformació del llenguatge, sobretot tenint en compte la quantitat d'anys que hem hagut de passar, si us plau per força, essent totalment analfabets en el nostre idioma. Hem arribat a la Font de la Moreria, una font relativament nova, batejada amb un nom ben antic d'una altra font propera desapareguda. La Font de la Moreria és en un lloc ideal per reposar una estona o bé per fer-hi un mos. L'indret de la font és ple d'aquesta herba tan diurètica que és la cua de cavall. També hi ha falgueres i alcàrrecs. Poc més amunt tenim la Font de Gotelles, el punt més alt del recorregut. Fa uns anys era la protagonista del torrent. Falsies, maduixes de bosc i ja de retorn no ens podem estar de filmar uns espectaculars troncs ferms, alts i esvelts, que busquen el sol ben amunt.
encara ens topem amb un avellaner escadusser i ens n'entornem la mar de satisfets d'aquest torrent de gotelles.